El compositor Mateu Malondra i la videoartista Belén Iniesta preparen l'actuació que tindrà lloc aquest dijous en el Festival de Música Electroacústica de Nova York. Malondra ajusta les freqüències dels acords utilitzant el seu ordinador i un nanocontrolador. El compositor mallorquí es confessa engrescat per debutar a Nova York en aquest festival especialitzat en música de nova creació. El Festival de Nova York és un festival especialitzat. Hi entra qualsevol estètica, però diguem, el punt en comú és aquesta voluntat de recerca, experimentació. La seva música anirà acompanyada de les projeccions de Belén Iniesta. Generas sensaciones, generas ambientes. Por momentos el audio y la imagen se unen, por momentos se separan, por momentos juegan a encontrarse, a no encajar. Dins el Festival Experimental de Nova York, en total, sonaran peces de 19 compositors balears i catalans. El programa està impulsat, entre altres, pel col·lectiu Placa Base, del qual en forma part Mateu Malondra. Música de nova creació que aquesta setmana espera deixar petjada més enllà de l'Atlàntic.